Diu així aquest poema. Prop de la casa dels tres violins, on Mozart descriví amb la flama del geni els compassos finals de Don Giovanni, on veu en un aparador un diable orellut, rialler, penjat d'uns fils, un amulet per als devots del mite. Un dia gris i tardoral sonà al Teatre de l'Estat aquella alada música, un missatge de pietat humana transfigurada en art. El fosc delit del sexe, la poruga feblesa de l'amant, l'incorregible orgull de Don Joan. Tot era un vòrtex de vida, redimit per la bellesa, amb un sever contrapunt infernal a la darrera escena. Els titelles de Praga ens ho recorden.